L'Ajuntament de l'Aldea s'oposa frontalment a l'arribada de la nova planta de biogàs a Campredó. Asseguren que la instal·lació provocarà diferents greuges al municipi de l'Aldea i, sobretot, als nuclis del Mar Roig i el barri de Sant Ramon, que són els més propers. L'Ajuntament adverteix de les fortes olors que es poden desprendre de la planta, que farà servir les dejeccions de bestiar per produir biogàs i que podrien suposar una molèstia per al veïnat, però també alerten que poden alentir i restar competitivitat al polígon Catalunya Sud. La ubicació d'esta planta no ens aporta cap benefici al territori, sinó que a part d'una molèstia molt gran, tant per les activitats econòmiques del polígon com pels veïns i veïnes de l'Aldea, ens pot restar l'arribada de grans inversions que sí que realment són sostenibles i porten benefici a tot el territori. Per això defensen que presentaran al·legacions a la tramitació en totes les fases. Sobretot, però, des de l'Ajuntament de l'Aldea asseguren que tenen la paella pel mànec en el sistema de desguàs. La planta hauria d'utilitzar la xarxa de clavegueram municipal per abocar aigües residuals i des de l'Ajuntament ja han assegurat que es negaran rotundament tots els permisos per tal d'autoritzar que aquesta planta pugui fer abocaments a la xarxa de desguàs pública de l'Aldea. El sistema de clavegueram industrial del polígon Catalunya Sud i les mercaderies estan connectats al sistema de clavegueram municipal, el que ens passa per dintre el nostre públic, i desemboquen tots plegats a la depuradora municipal. Per tant, qui acaba donant sempre l'autorització de la connexió a la xarxa de clavegueram és l'Ajuntament de l'Aldea, sigui una indústria de Tortosa, sigui una indústria de l'Aldea que estan ubicades al polígon Catalunya Sud. Per tant, com a alcalde i com a ajuntament, no podem permetre que aquestes aigües residuals que provenen d'esta planta de biogàs mos passen pel mig del nostre poble. Per tant, ja avancem que com a Ajuntament de l'Aldea no autoritzarem en aquest abocament en el nostre sistema de clavegueram. L'Ajuntament de l'Aldea també ha lamentat que l'empresa hagi començat la tramitació sense cap contacte previ i asseguren que fa poc més d'un any l'Aldea ja va rebutjar una altra planta d'aquestes característiques.